La renovació del projecte socialista exigeix noves idees, nous impulsos i nous lideratges. En conseqüència, vaig a proposar la convocatòria d'un congrés extraordinari del PSPB. Un congrés que fixi la fortalesa de l'alternativa amb nou lideratge, nous equips i noves estratègies. Un congrés pensant sempre en allò que sempre hem de pensar, el partit de la majoria social de valencianes i valencians. Un congrés que vigoritzi el projecte progressista, socialdemòcrata, valencianista. Un congrés que cimenti una alternativa potent a la UTE reaccionària que retalla drets, llibertats i oportunitats a valencianes i valencians. És l'hora de superar inèrcies, de fugir de confrontacions estèrils, d'aprendre dels errors del passat. És l'hora de la responsabilitat, de la unitat i de la serenitat. És l'hora de donar un pas enrere per a que el projecte doni dos passos endavant.